La darrera i definitiva reunió per recuperar el pacte al Consell de Mallorca serà demà. Així de taxatiu s'ha mostrat avui el president Francesc Antich, que demà es tornarà a seure amb UEMA i el Bloc per trobar una sortida de la crisi del pacte o plantejar altres solucions. Francesc Antich ha fixat demà com a data límit per recompondre el pacte al Consell de Mallorca i evitar que pugui esquitxar la resta d'institucions. Demà dimarts es farà la segona trobada entre socialistes, UEMA i Bloc i després Antich convocarà l'executiva socialista per prendre una resolució. Si imatge que estem donant no és gent bona ni una mica i, per tant, s'ha de fer. Si un govern vol governar, que efectivament tingui solucions pactades damunt temes tan importants com la modificació del pla territorial, del pla de carreteres i altres temes. El que no pot passar és que no hi hagi capacitat d'acord i totes aquestes coses facin que segueixin vigents les fórmules que tant han criticat tots, almenys alguns. El Bloc no ho posarà fàcil a Antich i és que rebutja el preacord assolit dissabte amb UEMA per compensar la retirada de l'esmena del golf de Son Baco a canvi de noves places hoteleres a Campos. Crec que és mal d'entendre per tothom que en aquests moments de crisi econòmica i de molt d'aturats i tal, el PSOE i el que se dediquin és a parlar d'urbanitzacions. Crec que no responen al model econòmic que teníem, que volem, no responen al model territorial que tenim pactat i, per tant, aquí és on nosaltres ens mantenem. El portaveu parlamentari d'Unió Mallorquina, Josep Malià, considera que l'actitud del Bloc és de voler imposar-se, un fet que no correspon a una cultura de pacte. Malià recorda que el mes de març Campos va aprovar mesures urgents en un ple extraordinari per reactivar l'economia del poble. A aquestes mesures s'hi va sumar Campos pel Canvi, una coalició que inclou el PSM i que governa amb UEMA al municipi. Els socialistes asseguren que damunt la taula de negociació hi ha la revisió global de totes les ARTs, no només les de Campos. Unió Mallorquina podria renunciar a lluitar per Son Baco si els socis del govern permeten el desenvolupament parcial de les dues àrees de reconversió que el pla territorial preveu a Serràpita. Segons el pla territorial, una d'aquestes ARTs consisteix a recuperar pocs milers de metres quadrats de paisatge gràcies a la demolició d'un hotel. A canvi, fer a Campos una urbanització de 1.115 places hoteleres i 372 habitatges plurifamiliars. D'altra banda, al mateix municipi, la norma permetria que el propietari d'aquests terrenys cedís una vaqueria en ruïna per fer-hi un centre d'interpretació del Salobrar. A canvi, podria construir aquí 234 xalets i 1.500 places hoteleres. UEMA estaria disposat a renunciar a les places residencials i construir un màxim de 2.000 places hoteleres. Precisament aquestes ARTs es troben en suspens per l'acord polític pres el juliol de 2008. A més, tal com recorda el GOP, aquests dos intercanvis estan sota investigació judicial en l'anomenat cas Pla Territorial, que intenta aclarir si en les operacions urbanístiques hi hagué informació privilegiada. Una altra de les condicions que demana UEMA és la construcció d'un hotel de luxe de 300 places als Banys de la Font Santa, de vora al Salobrar de Campos.